Sí, una mica de, de dinàmica. Eh, és un partit igualat, ben competit, però sense tampoc excessives ocasions per part de, dels dos equips. Partit d'empat de, i que es podia cantar amb un detallet. En aquest cas, com va sent habitual, ens, ens ve el detall en contra. En aquest gol falten 10 minuts i, i sí, està clar que eh, el fet de reforçar una mica més amb els tres centrals, era també perquè em sortia pilota aguantar un home més a dintre, l'Uri no vingués a la sortida de tres, i en canvi si ho fessin al, al lateral al dret juntament amb els dos centrals, donar-li més llibertat al, al Miranda per banda i, i juntar més a l'Arnaiz per dintre, no tenir la sensació que està tan, tan obert i, i donar donar una mica més de sensació de, de jugar a prop de, de l'àrea. L'equip ha estat bé, no, no, no tinc la sensació que, que l'equip eh, hagi fet un pas endarrere, sí que és cert que en aquesta dinàmica quan va sumant resultats que no acabes de, de sortir d'allà entre l'aspecte psicològic, l'aspecte mental i ara mateix l'equip està tocat, necessitem aquesta reacció en forma de, de resultat i, i bueno, intentarem fer-ho aquesta setmana perquè anem a un camp complicat com és Tenerife i, i a competir-ho igual no, no, no hi ha un altre que seguir treballant i seguir potenciant els jugadors però, a, a, a diferència d'altres vegades, no estic descontent amb el partit, sí que estic, evidentment, descontent amb el, amb el resultat, amb aquesta sensació d'un punt de frustració, de, de saber que ho intentes, que no, que no ets capaç d'obrir marcador, com sí que vam fer l'altre dia, i, i que amb un detallet de la segona part, sense ells haver fet absolutament res, pràcticament et, et, et liquiden. Sí. Home, estem, evidentment, fotuts per, pel resultat i, i la situació. No és, no és còmode per ningú sí que és un aprenentatge per ells i és una forma de, de créixer. Eh, els hi toca viure aquesta situació juntament amb mi, intentarem treure-ho, evidentment que estem en forces per, per fer-ho, ajudarà segurament jugadors que, que arribin i que puguin donar un plus més de, de dinàmica a l'equip i bueno, no crec que sigui només la, la salvació, simplement eh, reforçar una, una plantilla que té aquest punt de, de joventut, aquest punt d'experiència i a vegades fa falta en partits com els d'avui. Es veia clarament que el Valladolid estava esperant el seu moment i nosaltres sí que és cert que amb més necessitat d'intentar treure els tres punts eh, a vegades ens pot aquesta ansietat. Intentarem recuperar-la i, i bueno, a partir d'ara intentar recuperar l'esforç fet, de entrenar, vam intentar valorar i analitzar el partit, eh, i setmana important, setmana de, de camp difícil i de, i de veure també una plantilla que, que s'ha aixecat amb altres situacions i, i en altres moments i estic convençut que ho podem fer.